Batecs. Passo les hores amb claror de pau en aquest joc de sorra de platja. El mar sembla tenebra de tan blau. I aquest ruixat de foc i argent que cau congria en el meu pit mel i fel de solatge. L'onada m'ha vist trist i m'ha cridat i m'ha fet un llengot. Cuita a encalçar-me, com si em digués, i el pit se m'ha eixamplat i tot ha estat deliri de córrer i mullar-me. Però aquest sol no crema solituds i el crit de goig no pot pas esbravar-se. Torna, esperit, als teus ensomnis muts, sota una ombra de pins que frisen despullar-se. I lliura't al neguit que és nervi i sang de la dolça follia que t'acunça. Penedeix-te de viure enmig del fang i compadeix aquest nudisme blanc que tanmateix no esborra l'esclat encès de l'unça, que voli el pensament enllà d'enllà a esbandir-se l'enuig que l'engabanya i mentrestant el sol m'escaldarà la pell del cos i el nervi de l'entranya.